tallers, seminaris, i gràcies per posar a gravar la sessió que hagi sigut, també, perquè no puc fer-ho tota la vegada. I això, que aquesta sessió quedarà gravada, ja us ho passarem. I això, des de Fundació apostem per l'agricultura ecològica i tot el que està relacionat amb ella. I un dels temes que ja vam començar a treballar l'any passat era el tema de l'avicultura de posta i quines relacions podríem crear, sinergies amb l'horticultura. Llavors, per sort, tenim l'Aida Carbonell, que té experiència en el sector de l'avicultura i també doncs, amb tot el que és la formació i tot això. Llavors, ara us passo també ella, ella es presentarà i començarem. Vale? Llavors farem d'ara fins a 2, 3 quarts de 9 la ponència i després preguntes. D'acord? O sigui que totes les preguntes que tingueu us les guardeu pel final. Vale? I us torno a recordar que si, per exemple, hi ha la Núria i la Núria 2, Núria, envieu-me el correu, dieu-me, soc la Núria Casa de Vall, jo soc la Núria Pons, per exemple, perquè si no, no podrem contrastar les dades després de qui és qui. Vale? I després també us enviarem un correu amb tot el material, tant la presentació com la gravació, com si hi ha alguna bibliografia que l'Aida us comenta i que cal que tingueu en compte, d'acord? I llavors també, bueno, que sapigueu això, Fundació Emis, doncs ens podeu buscar a les xarxes socials, a la pàgina web i tot el que fem. Però anem al gra, que són 2 quarts en punt. Vinga, som-hi, cap a la ponència. Sí, Aida, estàs preparada? Preparada, som-hi. Vale. Doncs som-hi. Vale. Endavant. Bé, bueno, bon vespre. Després d'aquests problemes ja podem començar. Val? Primer de tot agrair a la Fundació Emis i sobretot a la Montse per haver-me tornat a demanar de fer la jornada. Val? I aquesta vegada és online, la jornada ha de ser més curta. A mi m'agrada molt xerrar això, intentaré ser breu. Val? Si queda algun dubte o alguna cosa, ja ho ha dit la Montse, val? Al final respondré les preguntes que hi hagin. També m'agrada molt fer jocs i això, però no serà possible avui, per tant, sí que us faré algunes preguntetes, però ja està. Val, llavors, he estructurat aquesta jornada en diferents punts. Primer parlarem només d'avicultura ecològica, d'aposta, i després ja buscarem aquestes sinergies. Val? Doncs comencem ja, perquè si no se'ns passarà el temps. Començarem amb la normativa. Val? Primer de tot, heu de saber que totes les explotacions agràries i ramaderes per vendre producte ecològic certificat han d'estar donats d'alta del CCPAE. El CCPAE és el Consell Català de Producció Agrària Ecològica. Val? És el que gestiona tot el relacionat amb la producció ecològica a Catalunya. Val? Sí, quan ens donem d'alta, com a explotació, el que fan és almenys una vegada a l'any tenim una inspecció del CCPAE i venen i comproven totes que tinguem tot en regla i que seguim tots els punts de la normativa. D'acord? Doncs ara entrem amb la normativa ja més específica. Pel que fa als allotjaments, que és a l'interior de les naus, és important que hi hagi un terç del terra, ha de ser de construcció sòlida, val? És a dir, amb formigó o amb plaques o amb el que sigui, però sòlid. Val? Aquest terra s'ha de cobrir de palla o amb encenalls i altres materials que absorbeixin la humitat. Moltes vegades dius, què hi posaries tu? No? Nosaltres sempre hem fet servir palla i la palla funciona molt bé. Potser algun altre avicultor us dirà que no va bé la palla, que van millor els encenalls. Val? Això ho heu d'anar provant vosaltres i mirar. La palla per què diuen que no? Perquè és molt llarga i no absorbeix bé. Però ja veureu si feu servir palla que un cop tireu la palla al terra, l'endemà està la palla tota esmicolada. Val? Per tant, doncs, un terç del terra de construcció sòlida. Pel que fa a la llum, val? En ecològic pots posar llum artificial, val? Però no pots passar d'aquestes 16 hores de llum. El que és important aquí és que durant tot l'any tingueu el mateix nombre d'hores de llum. A l'hivern, ara ja se'ns fa fosc a les 5, quarts de 6,
I, per tant, les gallines, quan es fa fosc, què fan? Doncs se'n van a dormir. Val? I si van a dormir, vol dir que no mengen. I si no mengen suficient, vol dir que no ponen ous. Val? Per tant, intentem posar llum artificial a l'hivern, al vespre, i a l'estiu, potser a les primeres hores del matí, que és quan les gallines ponen. Jo posaria de 6 a 9 o així, que no arribem a aquestes 16 hores, però quasi. Val? Això, hi ha rellotges que ho fa automàtic, que no cal que aneu vosaltres cada dia a obrir i tancar llums. Val? Una altra cosa que ens diu la normativa és, com a màxim, 3.000 gallines per nau. Poso nau entre cometes perquè hi havia malentesos amb això i llavors han fet com... han tret un nou decret, ho han explicat una mica. Val? I el que vol dir 3.000 gallines per galliner. Jo puc tenir una nau molt gran on tinc 5.000 gallines, 6.000 gallines, 7.000... però cada galliner ha de tenir com a màxim 3.000 gallines. Com s'han de separar aquests galliners dins d'una mateixa nau? Doncs hi ha d'haver una paret sòlida i de 2 metres d'alçada. Jo aquests 2 metres us diria que la poseu una mica més alta perquè les gallines volen. Val? Després veurem algunes fotos i veurem gallines que estan molt més altes dels 2 metres. Per tant, si heu de fer naus de més de 3.000, separades, paret sòlida i més de 2 metres. Més coses. Pel que fa als allotjaments, perdó, la normativa ens parla de superfícies mínimes. Val? A l'interior de la nau hem de tenir 6 gallines per metre quadrat com a mínim. D'acord? En convencional, perquè veieu la diferència, són 9 gallines per metre quadrat. Per tant, en ecològic les gallines tenen molt més espai i, per tant, molt més benestar. Pel que fa als ajocadors i als nius, us ensenyo ara amb unes fotos. Val? Els ajocadors són aquestes barres, val? Que és on les gallines dormen i on reposen. Doncs hi ha d'haver 18 centímetres per gallina. Val? N'hi ha de molts tipus, de fusta, de ferro, de diferents tipus. Val? I pel que fa als nius, els nius poden ser nius individuals o nius comunitaris. Què és un niu individual? Doncs aquí teniu diferents imatges. Val? En aquests nius individuals només hi pot haver una gallina ponent un ou a la vegada. Val? Però el que hem de tenir són 7 gallines per niu. Val? O sigui, un niu val per 7 gallines. Si tenim 14 gallines, doncs hem de tenir 2 nius, com a mínim. I, en canvi, amb els nius comunitaris, que són nius que poden arribar a fer 1 metre d'ample per 40 centímetres de... Bueno, 1 metre de llarg, perdó, per 40 centímetres d'amplada, ens ho diuen en centímetres quadrats. Val? Són 120 centímetres quadrats per gallina. Aquí veiem aquests nius que la nit es tanquen i que hi ha unes cortinetes perquè les gallines a dins se sentin més còmodes i puguin pondre els ous tranquil·lament. Val? Seguim. Vaig així una mica ràpid amb la normativa perquè és una mica rotllo. Després, quan parlem de maneig, ja m'estaré més tranquil·la. Val? Totes les naus han de tenir unes portes de sortida, unes portes d'accés als patis, i per cada 100 metres quadrats de nau hi ha d'haver 4 metres de portes de sortida. És a dir, si tenim una nau de 20 per 10, que són 200 metres quadrats, haurem de tenir 8 metres lineals de portes. No vol dir que la porta sigui de 8 metres, eh? Vol dir que podem tenir, doncs, 4 portes de 2 metres. Val? Però això hi ha de ser perquè totes les gallines puguin accedir fàcilment als patis. Val, perquè fa a l'interior dels allotjaments, ja, més o menys ja seria aquestes les normatives. Els patis també ha canviat una mica la normativa i està adequat una mica a les necessitats que es veien amb l'experiència dels anys que portem fent avicultura ecològica. Val? Les gallines han de tenir accés lliure als patis, val? Els patis han d'estar coberts de vegetació i hi han d'haver 4 metres quadrats per gallina. Val? Això en galliners fixes. En galliners mòbils, com que el galliner es va movent i vaig canviant els patis, poden tenir 2 metres i mig
2 metres quadrats i mig per gallina. També ens obliguen a descansar, que el terra descansi. Com a mínim 40 dies de descans. Què vol dir? Això vol dir que jo, si tinc un galliner fixe, el meu pati l'haig de dividir en dos parts. Aviam, això no sé si m'explicaré gaire bé. L'haig de dividir en dos parts. I durant 40 dies haig de fer que les gallines només vagin a una d'aquestes parts i l'altra part estigui en repòs. I al cap d'uns mesos ho faré al revés. Torno a dividir el pati, poso les gallines al pati que ja ha descansat i l'altre el deixo en repòs. Però la normativa ens diu també que, com a molt, les gallines poden estar 80 dies en menys d'aquests 4 metres quadrats. Per tant, només puc dividir el pati en dos. O sigui que haig de tirar tot de tanca, una tanca que ha de ser mòbil, per aquests 40 dies de descans de cada part dels patis. En galliners mòbils, aquests 2 metres quadrats per gallina, 2 metres i mig, són en el cas que tingui més de dues zones on vagi amb el galliner. Si aquest galliner mòbil només té dos patis, haig d'augmentar 2,6 metres quadrats. Per què? Perquè com a màxim puc tirar els 170 quilos de nitrogen per hectàrea que està establert per llei. Per tant, si poséssim menys espai, ens sobrepassarien aquests 170 quilos de nitrogen anuals per hectàrea. D'això en parlarem després també quan parlem de dejeccions. La tanca. La tanca ens diuen que ha de ser de 2 metres. Jo us recomano que l'enterreu a terra 20 centímetres, un pam com a mínim, perquè hi ha molts animals que escarben al terra i entren a dins i ens podríem fer una destrossa. I també us recomano que demaneu a l'Ajuntament si hi ha una normativa pel que fa a tanques. Nosaltres on vam posar la granja, l'Ajuntament només deixava fer tanques d'un metre i mig. Llavors, clar, teníem un problema. Llavors vam haver de fer una demanda a l'Ajuntament perquè ens deixés posar una tanca de 2 metres. I, vaja, que us ho mireu, perquè si no us pot venir l'Ajuntament i dir que traieu la tanca. Per tant, més val ser previsores i demanar-ho. D'acord? Una altra cosa que ens demana, que els avicultors moltes vegades no posem, però que ara surt a la normativa, és que hi han d'haver punts d'aigua a l'exterior, és a dir, als patis. Aquests punts d'aigua a l'hivern no serveixen de gaire, però a l'estiu sí que les gallines a 35 graus centígrads et diuen que surtis tu al pati, doncs si hi ha aigua potser s'animen una mica i acaben sortint. I també et dona una limitació de distància. No poden estar més lluny de 150 metres des de les portes de sortida de la nau. Més coses dels patis. Els patis han de disposar de refugis. Si tenim un pati tot sense arbres i sense res, les gallines no sortiran. Hi ha animals voladors, àguiles i altres coses, que baixen en picat i maten les gallines. I això ens provoca un estrès i és un problema important. Per tant, hem de disposar d'aquests refugis. Què s'entén per refugi? Doncs poden ser arbres, poden ser arbustos, poden ser aquestes sorreres de desparasitació que els hi posem a una teulada, això ja és un refugi, o després veurem construccions de fusta amb palets o coses així perquè elles cada X temps puguin amagar-se per si tenen algun, si veuen algun perill o així, perquè se sentin protegides. D'acord? La normativa diu mínim 4 per hectàrea, però ja veureu que una hectàrea és molt gran i realment convé posar-ne uns quants més. Un cop les gallines ja... Les gallines entren per lots, el que no podem és barrejar gallines de diferents edats i tot això. Jo entro un lot de gallines,
Val? I quan han fet tot el cicle, el que faig és treure les gallines. Val? Jo no puc estar a mig cicle de les gallines netejant la nau, traient dejeccions. Val? El que haig de fer és esperar-me tot el cicle i un cop ho he tret, faig aquesta neteja i aquest buit sanitari. Val? Això se'n diu un tot dins, tot fora. D'acord? I aquest buit sanitari ha de ser de 15 dies mínim. Però tranquils i tranquil·les perquè per treure totes les dejeccions, desinfectar tot, netejar tot i tornar-ho a muntar, ja t'hi estàs uns quants dies. Vull dir que aquests 15 dies passen ràpid. Llavors, després d'aquesta desinfecció, ja pots tornar a entrar un nou lot. D'acord? També és important no barrejar lots i no barrejar gallines de diferents edats per la traçabilitat. Val? Perquè un ou, tu marques de quina nau ve i si hi ha algun problema només hauràs de solucionar-ho amb aquella nau, no amb tota la resta de gallines. I com es renta? Amb què rentem? No? Doncs hi ha una llista, el CCPAE, la normativa, hi ha una llista amb tots els productes de neteja autoritzats. Val? El que recomana o el que jo recomano és netejar amb aigua a pressió i després amb lleixiu o amb sosa o així. Val? Amb lleixiu, amb una motxilla d'aquella de tractar, amb una Matavis, val? Vas passant i ho pots anar desinfectant tot perfectament. D'acord? Vale. Pel que fa a normativa, he anat aquí i ja estaríem. Val? Ara parlem de les gallines. Val? Ara us vull fer una pregunta i us la responeu vosaltres a casa perquè no ho sentiré jo. Val? Nosaltres al començar, al tenir la idea, vam pensar, val, quin producte volem oferir, a quin preu volem oferir, i tots i totes, a la primera instància, el que pensem és, bueno, doncs m'agradaria tenir una raça autòctona, no? Fer ous ecològics de raça autòctona de la zona i vendre'ls a un preu que estigués bé, val? Doncs bueno, d'aquí una mica, ara penseu si faríeu autòctona o no, o què, d'aquí una mica em responeu un altre cop. Vale? Bé, les gallines entren a la granja en 18 setmanes, com a molt. Val? Nosaltres comprem nosaltres i tots els productors compren les polletes que no són ecològiques. Val? Són polletes que han estat recriades amb pinso ecològic i amb la profilaxi que demanen els productors ecològics, però no són ecològiques. I per tant, el que hem de demanar és al departament, aquí veieu el paper, val? Bueno, es veu poquet però així, hem de demanar a una instància al Departament d'Agricultura per poder introduir animals no ecològics a la nostra granja. Val? Què implica això? Implica que com que han menjat ecològic i han seguit la profilaxi d'ecològic, seran polletes més cares, però igualment, al no ser considerades ecològiques, haurem d'esperar 6 setmanes, que és el període de conversió, a poder vendre els ous que facin com ecològics. Val? Aviam, si les entrem a les 18 i les gallines comencen a pondre a la setmana 20-21 i fins a la 24 no puc vendre els ous com ecològics, què faig amb aquests ous? Aquest és el problema en què es troben tots els productors d'ous ecològics. Val? Doncs el que acaben fent és o portar l'ou per fer ou liofilitzat o vendre a restaurants o a pastisseries o així de confiança que ja ens coneixem, que ja es coneixen i que es creuen que aquests ous són ecològics. Però nosaltres no podem dir que són ecològics, val? Perquè no ho són. Fins a les 6 setmanes no són ecològics. Per tant, és important que quan decidim muntar una granja d'aquesta sapiguem què farem amb aquests primers ous, que són ous més petitons, no són ous MSL, són ous S, però hem de saber què en farem. D'acord? El que no podem fer, vendre'ls com ecològics fins a la setmana 24. Més coses de les polletes. Val?
les gallines, quan són pollets petits, els hi tallen el bec, val? Els hi despunten. En ecològic no es poden fer servir polletes que tinguin més d'un terç de la longitud del bec tallat. Val? Això, amb poques gallines, és factible, però aquest bec tan gros, amb un galliner, amb moltes gallines, és una bestiesa, és un perill. Val? I després, amb el bec massa tallat, les pobres gallines no poden agafar el pinso, no poden pasturar. Val? Per tant, aquest terç és aquest entremig. Per què dic que és una bestiesa tenir aquest bec tan llarg? Perquè les gallines, entre elles, val? Si alguna té una mica de rascada o una mica de sang, doncs són una mica dolentes, val? I van allà a picar i això. I pot ser un problema greu al picatge, sobretot en granges amb molta quantitat de gallines, tot i tenir l'espai reglamentari i tot. Val? Però de vegades veus un despuntat que dius, aquí s'han passat, pobra gallina. Però bueno, que tinguem en compte això. Val? Val, i ara fem el joc aquest petitet que us he dit per descansar una mica. Val? Ferrer us parlava de les gallines de races autòctones, que a tots ens agradaria treballar amb aquestes races. Val? Ara us presento tres races autòctones de Catalunya. Val? Ai, no pujo més, que si no ho veureu. Vale? La 1, la 2 i la 3. I és, aviam si sabeu quines races són. Val? Us deixo 30 segons per veure si sabeu quines. Si voleu, us dic les diferents races que són i aviam si ho endevineu. Val? Tenim la raça empordanesa, la raça Prat i la penedesenca. Val? Sí? Doncs comprovem aviam si teníeu raó o no teníeu raó. Vale? Val. Aquestes són les tres races de Catalunya per excel·lència. Val? La pota blava del Prat, que es veu clarament amb el color blavós que té la... Això és un gall i això és una gallina, suposo que ja ho veieu. L'empordanesa i la penedesenca. Val? Són tres races rústiques, tres races autòctones, molt adaptades a la nostra zona, però quan parlem de producció veurem que no podem comparar-les amb races híbrides. Val? Races híbrides són races que han estat seleccionades per produir més ous. Val? Al principi aquí es feia servir Isa Brown, a Catalunya. Ara hi ha una altra raça que té un nom molt complicat i no me'n recordo, val? I la Isex Brown. I després tenim la Red Star. La Red Star és una gallina que està feta per estar tancada dins de les naus i bàsicament amb gàbia. Per què? Ara vull que veieu la producció d'aquestes races. Val? L'empordanesa, Prat i Penedès, bueno, 150, com a molt, 200 ous a l'any. Les híbrides, la Isa Brown, que és la que es fa servir aquí, més, deixem-ho amb 250 ous a l'any, i l'altra, que és la de Gàbia, 320. Val? Jo vull que veieu que sí, que és molt maco tenir una raça rústica, una raça autòctona, però si tenim 1.000 gallines... i cada gallina fa 100 ous més a l'any, si multipliquem 1.000%, són moltes dotzenes. Val? Si tenim un client que ens ho compra al preu que toca, està molt bé. Però si no, no podem jugar que sí, vull gallina autòctona i després no ens sortiran els números. Val? Per tant, a l'hora de decidir la raça, hem de tenir clar què volem, què podem oferir i què ens poden comprar, d'acord? Bueno, jo no sé si abans havíeu pensat lo de raça autòctona, algunes potser ara canviareu d'opinió o potser no, vosaltres no sé, ja decidireu, val? Després, us presento la corba de producció d'una gallina, val? Això són les setmanes i això és el percentatge de producció d'ous, val? Ja us he dit que cap a la setmana 20 comencen a pondre, a la setmana 35-40, perdó, és quan arriben al pic de producció i a partir d'aquí la producció va baixant a poc fins a la setmana 90 o així, que és quan fan la muda,
Les gallines fan la muda, és a dir, perden ploma, perden la ploma, fan ploma nova, i tot això ho fan, i quan passa aquesta muda no ponen ous. Val? Llavors, ja us he explicat la corba. Ara anem a lo important. Quants lots posem a la nostra granja i si decidim fer muda induïda o no. Val? Us explico què és la muda induïda. Val? La muda induïda és que nosaltres a la setmana 70 el que fem és els hi fem un xoc a les gallines, un dia sense alimentació, val? I sense llum artificial. Del dia 1 al dia 10 posem pinso molt pobre en proteïna, val? I pinso els hi posem només uns grans, normalment les gallines mengen ad libitum, és a dir, mengen el que volen, però els hi racionem el pinso. Després, a partir de la setmana 11, ja els hi anem pujant una mica la proteïna i a partir del dia 21 pugem la proteïna a tope i anem augmentant la llum. Què hem fet això? Els hem provocat aquesta muda perquè totes facin la muda a la vegada. Val? I al cap d'un mes i mig o així, les gallines, totes, en principi, ja tornaran a pondre ous. Val? Aquí a Catalunya hi ha gent que fa aquesta muda induïda i hi ha gent que no. La majoria no fan muda induïda. Ara us explicaré per què. Val? Triem lots, doncs va, jo decideixo tenir, només poso un lot de gallines, jo agafo 500, faig una granja de 500 gallines i només faig un lot, val? Sense muda ni res. Molt bé, la setmana 20 em comencen a produir, a la 40 aquí començo a vendre ous a dojo, després em va baixant, alguns clients se'm comencen a queixar perquè ja no els hi venc els mateixos ous. Val? I a la setmana 75 o 72 les gallines em baixen una producció de menys del 50%. No és viable ja. Aquestes gallines les haig de treure, haig de fer el buit sanitari, la neteja i tot, i entrar gallines noves. Val? De la setmana 72 que he tret les gallines, a la setmana, no sé, al cap d'un mes, són 4 setmanes, a la 77, què faig jo? I els meus clients? Que no em portes ous? Ai, no, és que he canviat gallines. No. Aquest client se n'anirà a buscar un altre que li porti ous tot l'any. Vull dir que si poseu una granja de gallines, no podeu posar un sol lot. Val? Perdreu els clients. A mi això ningú m'ho va explicar quan vam posar la nau. I jo vaig posar dos lots. Després ho veurem. Val? Un lot amb muda induïda. Doncs bueno, igual, quan fa la muda estic una setmana sense tenir producció. Què fan els clients? Se van a buscar un que els doni producció estable tot l'any. Seguim cap a dos lots. Aquí podem fer amb muda o li traiem la muda. Va? Amb dos lots puc jugar una mica i tenir sempre producció, però no sempre la mateixa producció. Va? Aquí, en aquest moment d'aquí, tindré la meitat de producció que aquí. Què passa? A quin client li venc menys ous? Perquè em cau pitjor? Perquè no sé què? És un problema. Nosaltres vam posar dos lots i me'n vaig arrepentir des del primer any, ja me'n vaig arrepentir. Val? Hem de pensar molt bé si els meus clients són estables tot l'any i jo els hi haig de poder portar els mateixos ous tot l'any. Per tant, jo recomano com a mínim 3 lots o més. Val? Per què? Perquè tinc una producció constant tot l'any. Si tinc 3 lots, una nau està buida i un mes abans o dos de treure gallines, entro gallines a la nau buida. I així sempre tindré 2 lots en producció. Val? Això és important que ho mireu. Econòmicament potser serà una mica més car perquè hauré de fer 3 galliners, val? Però també tindré uns clients més contents i més estables. Val? Vull dir que això us ho heu de plantejar. Vale. Sí, pel que fa a les mudes, això no ho he explicat, ho explico ara. Val? El fet que normalment aquí a Catalunya s'aguanten les gallines un cicle, val? Fins a la setmana 70 i se'n van a l'escorxador i ja està. Si faig la muda, tinc 2 cicles. Què passa al segon cicle? Que les gallines són més grans,
els ous són més grans, són mida XL. Aquí a Catalunya no hi ha venda d'ou ecològic XL. Si aneu al súper, veureu que tots els ous ecològics posa mides ML. No hi ha nueres ecològiques per ous XL. No hi ha costum. Si comencés a haver-hi costum per això, doncs estaria bé. Val? Els ous grossos són més macos amb dos rovells o no, o així. Val? Però no hi ha venda. Per tant, poca gent fa aquesta muda induïda. Eh? Vale. Vale, i ara vaig molt ràpid. Bueno, no ho sé. Eh? Moment que bec. Vale. Ara començarem amb les instal·lacions. Parlarem primer d'instal·lacions d'interior i després d'exterior. Les instal·lacions, clar, depèn molt de l'economia de cadascú, depèn de si demaneu la incorporació de joves agricultors o no, depèn de molts factors, val? Però vaja, jo us ensenyaré una mica tot tipus d'instal·lacions per granges més petites, per granges més grans. Val? I llavors, si mai heu de fer muntar una explotació, doncs tindreu una mica una idea, d'acord? Bé, aquí a Catalunya i a Girona hi ha moltes naus, naus antigues de porcs, que han fet una reconversió, val? I han passat a formar a granges de gallines ecològiques. Val? És una possibilitat, tens les parets i a dins poses tot el mobiliari, entre cometes, nou i ja està. Val? És una bona opció si tens aquesta nau antiga que pots reaprofitar. Val? Després hi ha galliners mòbils. Us he posat aquesta foto perquè si heu de tenir poques gallines, amb qualsevol estructura ja podeu fer un galliner mòbil. Val? Aquí hi ha els nius, aquí ja recullen els ous, la porta d'entrada, vull dir que en un lloc petit ho pots tenir tot. I ara, com que cada vegada més els galliners els fan mòbils, hi ha moltes empreses que comencen a vendre doncs, corrales, que diu aquí, d'aquests mòbils. N'hi han de diferents mides. Aquí en veieu un una mica més petit. Val? Quan diu mòbil, no vol dir que jo m'enganxo el remolc del tractor o del cotxe i me l'emporto per la carretera a no sé on. Aquests galliners fan 6 metres d'ample. Mòbil vol dir que jo tinc aquí un tancat, l'agafo d'aquí, l'arrossego fins al tancat que tinc al costat. Val? Això vol dir mòbil. Normalment, eh? Sí que n'hi ha de més petitets que pots anar per la carretera. Però en principi que sigui mòbil vol dir que el puc moure del camp aquest al camp del costat. Val? Ui, va bé. I un altre més petitó que és aquest, val? Que el veieu aquí amb el tractor, el fa l'enganxe i el porta d'un lloc a l'altre. Perquè tingueu una idea, aquest que fa 6x5 val 6.000 euros. Doncs no està malament, eh? Està bé de preu. Val? Després tenim els galliners fixes, que són la majoria. Val? El que s'ha de fer és enformigonar tot el terra, empurlanar tot el terra, val? I després n'hi han de diferents tipus. N'hi han de tipus hivernacle, val? Que és com aquest, o n'hi ha més de tipus com hi ha naus prefabricades en forma de casa i tot això. Tot això, si mai ho heu de fer, doncs mira, començar a demanar preus a diferents empreses, la més econòmica, la que m'ho fa més ràpid, la que... Val? Molt bé. Què hem de tenir a dins? Abans no sé si he parlat dels eslats, val? Un terç del terra ha de ser sòlid i els altres dos terços es recomana posar eslats. Val? Els eslats per què ens serveixen? Serveixen per recollir dejeccions, val? Per recollir tota la gallinassa. Val? Perquè si no, el terra allò aniria pujant i cada vegada hauria de pujar menjadores i tot. Val? Les gallines es passen molta estona del dia aquí sobre, els eslats, val? I amb els foradets les dejeccions van cap a sota i allà es queda tancat, ningú remena i ningú res. A sota dels eslats les gallines no hi han de tenir accés. Val? Això és en naus més grans. Després, en naus més petits es pot fer doncs, mira, eslats amb palet o eslats casolans. Val? Es pot fer de diferents maneres, depèn de la butxaca i depèn del gust de cadascú. D'acord? Però són els dos terços... Bueno, dos terços o menys del terra,
D'acord? Les menjadores. Val. Les menjadores poden ser manuals. Jo us recomano que feu el màxim de coses que siguin mecanitzades. Val? Que no hagis d'anar amb el carretó a omplir les menjadores, que no hagis d'anar amb la manguera a omplir els abeuradors. Tot aquest temps que perds amb el carretó, amb la mànega, amb el que sigui, és temps que podries estar observant les gallines i fent un bon maneig de la teva granja. Val? Llavors, menjadores, important, a l'alçada de l'espatlla. Val? I si pot ser que tingui foradets per posar el cap o així, perquè si no les gallines van triant el pinso, van triant els trossets més grans i tot l'altre ho tiren a fora. Val? Per tant, a l'alçada de l'espatlla. Hi ha menjadores d'aquestes, que hi ha unes distàncies, uns espais mínims, i després les automàtiques. Les automàtiques n'hi han de cadena, que veiem aquí, tot això és una cadena que fa tota la volta a la granja, que l'alimentació ve d'aquesta tolva, amb aquest bisamfí que ve del silo. Val? I també n'hi ha d'automàtiques circulars. Val? Quina és millor, doncs? No ho sé, això cadascú, jo et diré que aquestes van molt bé i el que tingui aquestes et diran que van molt bé. Val? Què més? Ja us ho dic aquí, us ho torno a explicar. Mirar de trobar la manera per no haver d'anar amunt i avall amb el carretó, amb els sacs i amb tot. Si no tinc silo perquè tinc poques gallines, doncs busco una tolva grossa a fora, li enganxo un bisamfí i que m'ho porti cap a dins. Val? Hem de mirar de que les gallines estiguin bé, però nosaltres com a treballadores, com a grangeres, com a... també hem d'estar còmodes i hem de treballar a gust. D'acord? Vale. Els abeuradors igual. Val? Important, si es queden una mica sense menjar, bueno, però si es queden sense aigua, les gallines deixen de pondre. A ple estiu, sense aigua, tururut. Per tant, menjadores manuals, doncs millor que no, val? Menjadores de campana o menjadores de cassoleta. Val? Jo us explico ara una cosa que ens va passar a nosaltres, no sé quin estiu era, que va fer molta calor, i teníem menjadores de cassoleta. Les gallines es van despondre i ens va baixar molt la producció, no totes, però la producció va baixar molt. Anàvem mirant què pot passar, la calor, però hi havia ventilació, no feia tanta calor dins... No... Val. I llavors vam arribar a la conclusió que podia ser l'aigua. El que vam fer, vam posar una filera d'abeuradors de campana, val? I vam veure que les gallines anaven allà a beure aigua a saco i al cap de poc la producció ja va tornar a pujar. Val? Per tant, jo les menjadores de cassoleta no les recomano gaire, però hi ha molts altres productors que diuen que a ells els hi va perfecte. Val? Per tant, això és anar provant i anar mirant. Ara, a la nostra granja, aquestes, hi ha els dos tipus de menjadores, no les hem tret, les de campana. Val? Però sobretot no els hi pot faltar aigua a les gallines. Els ajocadors que ja hem vist abans, val? De qualsevol manera, sí que hi ha unes mides establertes perquè la gallina amb les potes es pugui enganxar bé. Val? I estaria bé que els posem a sobre els eslats, perquè si no, veieu aquí terra, les gallines aquí el que fan, amb perdó, és cagar. Val? Llavors, si després es passegen totes pel terra, acaben amb els peus molls i això. Jo preferiria, no tots, però la majoria de jugadors, posar-los a sobre els eslats. Val? Aquí ho veiem en aquest cas així i aquí els ajocadors són a sobre les menjadores, val? I a sobre els abeuradors. Hi ha moltes maneres de fer-ho. Molt bé. Què més? Els nius. Abans us he explicat. Val? Si posem nius de recollida manual, és important. Està bé, eh? Vull dir, si no podem posar dels altres, posem d'aquests. Però sobretot que tinguin inclinació, val? I que els ous vagin aquí a un lloc amagat. Per què? Perquè si no trobarem molts ous bruts. Val? Jo no sé vosaltres, però quan obro una ouera i veig un ou brut, fa una... Bueno, mira que jo tinc gallines i n'he tingut i tot, però fa una mica de cosa. I els ous no es poden netejar, no puc anar amb un drapet i anar netejant ous. Val? Per tant, important, inclinació. Val? I que
si passo a recollir el vespre, doncs hi passo el vespre perquè estaran tots els ous aquí amagats i les gallines no hauran potinejat per sobre. Val? Els podem fabricar nosaltres, en venen així, vull dir, però sobretot que els ous estiguin lluny de les gallines. Val? I en aquest cas són nius comunitaris manuals. Aquest calaixet s'obre i treus els ous per aquí. Val? Els nius més automatitzats, val? Els recullen en cinta. A la nit això està tancat, les gallines piquen aquí i així ho netegen. Val? I de dia, aquí es veu, això baixa, hi ha una inclinació i aquí al mig hi ha la cinta de transport. Val? I aquests ous van a parar en una taula d'arribada, en una taula de triatge. Val? Pot ser... si heu d'envasar vosaltres els ous, val? Heu de tenir un obrador i ha de venir sanitat i us ha de mirar tots els endolls, heu de tenir un neteja mans i tot això. Vale? Llavors, bueno, doncs heu de... aquesta taula va molt bé perquè tens espai per anar recollint els ous i tot. D'acord? Tot el tema de l'obrador i tot això, en cas que vulgueu fer-ho, ja us anireu informant. Val? Jo tampoc us puc explicar tot aquí. Però bueno, els nius que trieu és igual, eh? Tots funcionen, però tenir en compte això. I si no podeu fer-ho amb inclinació, el que haureu de fer és passar-hi molt sovint. No passar una vegada al dia, sinó passar al matí, al migdia i a la tarda. Val? I recollir-los més sovint i ja està. D'acord? Molt bé, llavors, a dins de les naus hem de saber que les gallines, això és el que diuen, mengen, amb perdó, caguen, beuen i ponen. Val? O sigui que està bé tenir aquest menjar, eslat, aigua i els nius. Val? Si és possible, val? Si no és possible, doncs no es posa i ja està. I també és important, abans de decidir com estructuro jo la nau, saber els patis cap a quin cantó seran, si els patis només es surt per un costat, si surten pels dos, perquè depenent d'això jo faré l'estructura de la nau d'una manera o d'una altra. En aquest cas d'aquí, les gallines surten per aquí als patis, val? Aquí hi ha els nius, abeuradors, menjadores i eslats. Terra, un terç del terra sòlid i les sortides cap al pati. Si tenim el pati amb sortides a dues bandes, el que se sol fer és posar l'estructura al mig. Val? Nius cap aquí, abeurador, menjadora, sortida i cap a l'altre costat igual. Val? Això quan hagueu de projectar el galliner heu de tenir en compte aquestes coses. D'acord? Aquí veiem altres galliners, no tan grans com l'altre, menjadores, abeuradors i els nius. I aquí doncs, els eslats, els abeuradors, les menjadores, els nius... Clar, depenent de l'espai, no pots posar les coses com t'agradaria tenir-les. Però bé, bueno, d'acord? Molt bé. Pel que fa a les instal·lacions dels patis, i han parlat dels refugis. Val? Jo, aquest camp d'aquí, que les gallines aquelles d'allà baix, no sé on deu ser això, però aquí, si no hi ha cap aguilot per aquí que se'ls va menjar, quina sort que tenen. Perquè aquest és el pati i aquí hi ha bosc, això no sé, són 50 metres o 100, val? I tenien problemes seriosos amb ocells voladors i, bueno, les gallines s'estressen molt i bueno, un estrès per una gallina vol dir menys posta. Val? Per tant, intentar posar els refugis que hem dit. Mireu aquí això, aquests tan bonics que han fet aquí, amb palets, val? Com si fossin casetes, o arbustos, bruc o el que sigui. D'acord? Molt bé, alimentació. Ai, vaig molt ràpid, no? Bueno, aviam. Com que hi ha hagut aquests problemes, em penso que haig d'anar aquí a tope. Vale. Alimentació. Primera cosa important. Les gallines mengen pinso. Sí? No hi ha discussió aquí. Ai, que jo li poso blat de moro i després li poso unes verduretes.
Les gallines mengen pinso. Vale? Llavors, les gallines necessiten pinso, un tipus de pinso, depenent de l'edat que tenen. Val? A la nostra granja, faig un moment això gran, val? A la nostra granja ens arriben les gallines a la setmana 18. Val? El tipus de pinso el dependrem amb la proteïna. Val? Com més proteïna, més potent és el pinso. I més car, també, eh? Això tot s'ha de dir. Val? A la setmana 18 que ens entren, ha de tenir aproximadament un 14-15% de proteïna. Val? Llavors, fins que no hi ha un 5% de posta o més, que serà la setmana 21 o així, no posem un pinso de més proteïna. Va? Per què posem un pinso de més proteïna? Perquè la gallina, quan pon, necessita aquesta potència de la proteïna. Va? Quan comença a pondre, necessita aquesta potència i, per tant, l'hem d'ajudar. Hem d'incentivar aquesta producció d'ous i producció d'ous com més grans, millor. Va? Perquè al principi són ous molt petitets. Va? Quan canviem aquesta proteïna, comencen a fer ous més grans. A la setmana 40, les gallines ja són una mica més grans, ja fa moltes setmanes que ponen, i per tant podem tornar a baixar aquest percentatge de proteïna. Això va bé per la butxaca, perquè sí que val pocs cèntims més el quilo, però si tenim moltes gallines són cents d'euros, d'acord? Llavors, això, tenir clar, quan m'arriba pinso baix, quan comencen a pondre alt, i a la setmana 40, quan ja han passat aquell pic de la corba de producció que us he dit, tornem a baixar la proteïna. Val? Una altra cosa important amb el pinso. No podem canviar de proveïdor de pinso a mig cicle. Val? Les gallines, qualsevol canvi una mica brusc, es desponen. Val? Per tant, hem d'intentar, si no ens agrada aquell pinso perquè m'he emprenyat amb el senyor que me'l... És igual, hem d'intentar acabar el cicle amb el mateix proveïdor de pinso. Aquí a Catalunya hi ha uns quants proveïdors de pinso ecològic. Van començar, quan jo vaig començar, que no hi havia pinsos de diferents proteïnes. Ara ja sí, podeu triar bé. Vull dir que hi ha varietat, d'acord? I una altra cosa que us vull dir és que si a la setmana 50 o a la setmana 60 que estem donant un pinso de proteïna baix, si veiem que les gallines se'ns desponen, per incentivar-les el que podem fer és posar pinso un altre cop de proteïna alta del 19% i si no estem fent les 16 hores de llum, posar llum fins a 16 hores, d'acord? Aquest pinso elevat i la llum faran que tornin a pondre, a no ser que sigui algun altre problema, que després veurem el maneig. D'acord? Això ja us ho he explicat. Llavors, les gallines, el pinso que se'ls ha de donar és ad libitum. Ad libitum vol dir que els hi hem d'oferir... Ai, sí, gràcies. Que els hi hem d'oferir tot el pinso que vulguin. De mitjana, una gallina menja de 115, 110 a 125 grams per dia. Val? Però jo li deixo que mengi tot el que vulgui, que serà més o menys això. Val? Entre això i la pastura, i després veurem les restes vegetals, si tenim en el cas que tinguem horta, val? Doncs ja està. Val? Pinso ad libitum i pastures. Molt bé, ja hem acabat l'alimentació. Ara comencem amb el maneig. El maneig és la clau perquè una explotació funcioni. Ja podem tenir les millors instal·lacions, les millors gallines del món, que si no fem un bon maneig no ens servirà de res. Ara us diré diferents coses que hauríem d'anar fent a diari. D'acord? Primer de tot, hem de revisar el jaç cada dia. El jaç ha d'estar sec, si en falta hem de posar palla, hem de posar encenalls, hem d'anar mantenint aquest terra sec. Per què? Perquè si les gallines se'ls mullen els peus molls, vol dir que s'engostipen
i si s'engostipen estem tractant avicultura ecològica i no podem medicar. Val? Per tant, ja sec. Més coses. Horaris. Les gallines són molt rutinàries, com nosaltres. Si cada dia a les 8 del matí jo els hi dono el pinso, fem cada dia a les 8. No anem canviant horaris perquè es destoroten, d'acord? Per tant, donem el pinso a la mateixa hora, obrim els patis a la mateixa hora, el pinso de la tarda a la mateixa hora, intentem recollir els ous a la mateixa hora. Sé que algun dia, no, és possible poder, oi que no puc, però intentem fer-ho tot a la mateixa hora. Les gallines no fan el canvi d'hora. Això, nosaltres que som així de... hem de canviar l'hora dos cops a l'any, però elles no. Intentem fer sempre la mateixa rutina per evitar l'estrès. Un estrès vol dir menys producció. Sempre us estic parlant d'això, evitar estressos per no reduir la producció. I amb el cap i a la fi el que nosaltres volem és que les gallines ens produeixin i obtenir un benefici d'aquesta explotació. Val? Per tant, és important que cada vegada que tinguem aquestes coses en compte. Val. Un altre tema és quan jo entro les polletes a la meva explotació, venen d'una nau que no hi ha res, que hi ha menjadores a terra i abeuradors. Val? No sabem quins tipus de menjadores i de abeuradors hi ha en aquella nau i el que haig de fer és acostumar-les a la meva nau. Val? Els primers dies intentem tenir-les tancadetes a sobre els eslats. Això no ho hauria de dir, però us ho explico, perquè si no és un cachondeo. Val? Tancadetes, els hi ensenyem on han de veure. Si cal, anem agafant algunes i que piquin a la cassoleta i que vegin que d'allà surt aigua, perquè poder tenien abeuradors de campana i no han vist mai un abeurador de cassoleta. Els ensenyem a on es menja i els fem entrar als nius, que vegin que allà dins dels nius s'està molt còmode, val? I que serà un bon lloc per pondre els ous. D'acord? Això és important, molt important. Vale? Així també evitarem molts ous a terra. Val? Si els hi ensenyem on han de pondre, evitarem anar recollint ous pel terra de la nau. Molt bé. Igual la mateixa rutina dels horaris, la de les portes. Val? A quina hora obrim? Doncs jo recomano obrir cap a les 11-12. Per què? Perquè les gallines, la majoria, acostumen a pondre a primera hora del matí. Val? Que n'hi ha algunes que ponen a la tarda. Però la majoria ponen a primera hora del matí. I per tant, a les 11-12, a un 70% hi ha ampost. Val? Jo obro i les gallines surten a fora i no em comencen a pondre per fora perquè ja m'han posat a dins. Val? Cada dia les deixo sortir, però m'espero una miqueta per deixar-les sortir. Perquè si no, què passarà? Doncs això, que haurem d'anar amb la galladeta o amb el cistellet a anar passejant-nos per tot el pati, buscant ous. I la veritat no és gaire divertit. Val? A part de tot això, hem de repassar els abeuradors. Si no repassem abeuradors i un abeurador peta, allà barrejant aigua i no ens n'enterem fins als 3 dies, ens n'enterarem quan entrem a la nau i estiguem xafant aigua. Val? Per tant, repassem abeuradors, repassem que funcionin totes les menjadores, repassem els nius, sobretot els nius comunitaris, que no s'hagi quedat cap gallina enganxada, que no hi hagi una gallina morta, de vegades es moren gallines, val? Que no hi hagin els ous allà acumulats i no baixin. S'ha de fer una passejada general per tota la granja. Per això us deia, com més mecanitzem totes les coses, més temps podrem estar per passejar-nos i mirar com funciona tot. Val? I una altra cosa, a fora els patis és complicat, però si hi ha alguna zona fosca, que no hi ha gaire ventil, que no hi ha gaire vent i tot això a la nau, és molt probable que les gallines s'acostumin, algunes, a anar a pondre els ous allà. El que haurem de fer, si durant 5 dies veiem uns ous en un mateix lloc, obstaculitzar-ho. Normalment és a les cantonades o així, doncs es posa un palet i així aquestes gallines no poden anar allà a pondre els ous i ja s'aniran cap als nius. Val? Més que res perquè si veuen un ou trencat, els encanten els ous a les gallines. Val? I a la que veuen un ou una mica escardat, totes van allà a menjar.
Val? Llavors evitem aquestes coses. Què més? Ja us he dit que les gallines eren una mica dolentotes, val? I realment hi ha problemes de canibalisme. Val? Si una gallina de vegades fa un ou molt gros, val? I li surt una mica de sang, doncs totes les altres van allà a picar la sang i a picar-la fins que poden arribar a matar la gallina. Val? Per tant, el que hem de fer és apartar aquesta gallina ferida per recuperar-la després. Moltes granges el que fan és, entre la nau i el pati, hi posen com una petita manogàbia, no? Un petit tancat per posar aquestes gallines per recuperar-les. Val? És important que estiguem al tanto i separar-les ràpid, perquè si no, no hi arribarem a temps. Ja us dic que són una mica les bèsties. Val? Què més? Lo dels ous, que ja us ho he dit, i després les gallines lloques. Si tenim nius que els ous se'n van avall, no tindrem tant de problema, però igualment de vegades algun ou es pot quedar per allà i se'ns posa la gallina lloca. Quan entrem a la nau ja la sentirem les gallines lloques, va? Però també les hem de separar, les posarem amb aquest tancat, val? I esperarem uns dies. Hi ha gent més bestiota, no?, que diu que si la poses en una gallera d'aigua freda cap per avall uns segons, ja se li passa això de ser lloques. No ho sé, jo no ho he comprovat, però vaja. Val? Per tant, també està al tanto amb aquestes gallines lloques. Val? I pel que fa als ous, hi ha uns quants tipus d'ous no comercialitzables, val? Que els veurem a mesura que anem recollint els ous, i el que he intentat fer és un recull de les causes d'aquests ous no comercialitzables i de què podem fer per evitar-ho. Us poso quatre exemples que són els més vistosos. Val? De vegades trobarem ous amb la closca molt tova i una mica més clara de color. Val? Això pot voler dir que la gallina és vella, que hi ha un excés de calor o una manca de calci. Val? Llavors ens hem d'anar eliminant coses. Si les gallines són joves, doncs aquest no és el problema. Val? Si estem a l'hivern, tampoc és el problema. Llavors deu ser que hi ha una manca de calci. Va? Llavors es recomana subministrar conquilla. La conquilla són les cloves de mol·lusc triturat, va? I en venen, qualsevol botiga que vengui en alimentació d'animal hi ha conquilla d'aquesta, i el que fem és anem a la tolva i barregem a les tolves petites, les de repartició, i barregem una mica de conquilla per afavorir, per incrementar aquest calci que els hi falta a les gallines. Més ous que ens podem trobar. Ens podem trobar ous sense closca, val? Que és una closca molt, molt tubeta, és com un, no sé, com un blandi blu. Vale? Llavors, en principi, això no és problemàtic, val? A no ser que sigui molt sovint i amb molts ous. Si és molt sovint, hem de avisar el veterinari. Però normalment en veus un de tant en quant i fa, ai, mira, fa gràcia, però no tan sols trobar molts. Val? Un altre ou no comercialitzable és un ou molt descolorit. Val? Si tenim gallines marrons, entre cometes, val? Els ous seran ous rossos. Val? No tenim costum d'ous blancs. Quan érem petits sí que menjàvem ous blancs, però ara el normal és ous rossos. Si veiem un ou molt descolorit, ens genera una mica de desconfiança. Val? A què deu ser degut això? Pot ser a una mala nutrició, a l'edat de la gallina, a la deficiència de proteïna o per àcars rojos. Doncs aquí, igual que amb els primers, hem d'anar traient, descartant. Val? Si les gallines mengen un pinso bo i saludable, no és una mala nutrició, les gallines són joves. Després ja sí que hem de mirar, deficiència de proteïna. Estem donant pinso baix en proteïna perquè ja estem a la setmana 40 i escaig, o tenim pinso alt en proteïna. Doncs això, parlem-ne. O per àcars rojos. Val? Els àcars rojos, bueno, jo en el nostre cas no n'hem patit mai, però bueno, són un problema. Val? Com puc saber si tenim àcars rojos? Doncs agafem la gallina i el plomatge petit que tenen, val? No les plomes grosses, si l'acariciem una mica es veuen puntets vermells. Val? I això és que pateixen per àcars
rojos, d'acord? I l'últim tema ja és els ous deformats, val? Són provocats per estrès. Estrès, busquem la causa i l'arreglem, d'acord? Quina causa? Doncs amb el maneig ja ho descobrirem. Val? I per acabar tot el tema aquest i començar amb les sinergies, s'han de fer uns controls de salmonelosi, val? Abans d'entrar al lot i cada 15 setmanes. Com es fan aquests controls? Has de comprar uns paucs, val? Et poses uns paucs als peus i passeges per la granja. Val? Els emboliques, els poses a dins d'una bossa i els portes al laboratori. Això s'ha de fer cada 15 setmanes per llei. Val? I quan vinguin a fer-te la inspecció, ja veuràs que us ho demanaran. Val? Molt bé, doncs d'aquest tema d'aviram ja hem acabat. Ara el que farem és mirar això, no? Possibles relacions, possibles interaccions que puguem tenir amb horta, amb fruiters i amb, fins i tot amb extensius amb el tema d'adob orgànic. Molt bé. Abans de tot, però, dir-vos que tant en agricultura com en ramaderia és important la professionalització. Val? Què vull dir amb això? Doncs vull dir que si jo sóc productora d'ous, doncs que sigui productora d'ous, d'acord? En el cas que siguin explotacions grans, eh? Si jo vull ser productora d'ous, tenir 4 hectàrees, no, 3.000 gallines, 4 hectàrees d'horta, vull fer-me el pinso, vull tenir fruiters, aviam, frenem una mica perquè no anem bé. Val? Si som petits, sí que podem tenir 100 gallines, podem tenir horta, podem tenir uns quants fruiters i doncs, fem cistelles i tot això, em sembla correcte. Però si jo em dedico a fer ous, bueno, jo no, les meves gallines, val? Més val que ens dediquem a això i ja està. El que està molt bé és trobar associats. Que el meu veí fa horta, perfecte, ens associem. La seva horta pot ser el pati de les meves gallines. Que la meva parella fa fruiter ecològic, perfecte, doncs puc associar-me. Important tenir clar què és el que volem produir. Val? Molt bé, doncs un cop dit això, veurem aquests tres diferents sinergies. Val? Amb fruiters hi ha una molt bona relació amb l'aviram. De fet, hi ha moltes explotacions que els patis són camps de fruiters ecològics. Val? Què ens aporta les gallines als fruiters? Val? Doncs ens aporta una aireació del sol quan la gallina pica. Val? Ens adoben el terreny amb gallinassa. Això és el que hem de vigilar. Hem de mirar molt bé quin nombre de gallines puc tenir per no matar aquests fruiters, val? Perquè la gallinassa és potent. Per tant, hem de fer càlculs, quantes hectàrees de fruiters tinc, quantes gallines hi puc posar, sense passar-me d'aquests 170 quilos de nitrogen per hectàrea. Val? Això s'ha de fer un estudi. Val? Què més? M'eliminen, en aquest cas de fruiters, si jo tinc una coberta vegetal, el que fan és em mantenen la coberta vegetal curteta o m'eliminen les plantes espontànies que no vull. Val? I una cosa important és l'eliminació d'insectes plaga que pupen el sol. Val? La majoria de dípters, que són les mosques, tant la de la fruita com la de l'olivera, el que fa la larva és es menja el fruit i un cop el fruit és a terra, la larva s'enterra i fa la metamorfosi, fa l'última metamorfosi per convertir-se en adult al sol. Val? Llavors, el fet de tenir gallines, les gallines, com que van picant al sol, els encanten aquestes pupes, val? I se les mengen. Val? Per tant, a la següent generació de mosques que m'anirien a atacar el meu fruit, no serà tan abundant. Val? Per tant, és una bona sinergia en general, val? Per tema de fruiters. Val? Ara mirem amb el tema d'horta. Amb horta ecològica normalment es fan rotacions i si no se'n fan se n'haurien de fer. Val? I aquí el que jo crec més raonable per poder ajuntar les dues, l'horta i l'avicultura,
és entrar les gallines dins d'aquesta rotació. Val? Us he posat un dibuix molt senzill i molt simple, però perquè ho veieu. Val? Això suposem que és un galliner mòbil. Val? Si no fos mòbil i fos fixa, jo el col·locaria aquí al mig. No. Això són... Això groc, sí. El groc és el... Ah, és que no veieu la meva fletxa, no? Vale. Això groc, el quadradet groc, perdoneu, pensava que veieu la meva maneta. El quadradet groc és el galliner mòbil, en aquest cas. Val? Si no fos mòbil, jo el posaria entre mig dels quatre patis. Val? Entre l'1, 2, 3, 4, allà al mig on hi ha la creu, posaria un galliner fixe. Val? I què passa, llavors? Jo ara el tinc davant del número 1, val? I en aquest pati tinc guaret, val? O tinc un adob en verd, o no hi tinc plantat cap cultiu. Val? Llavors el faig servir com a pati per les gallines. Val? Quan és l'època de canviar la rotació d'aquesta horta, val? És a dir, a l'1 ja hi planto alguna cosa, però al 2 passa a ser guaret, val? El que faria seria moure aquest quadradet groc, que és el meu galliner, a davant del 2. Val? I les gallines em pasturarien aquest 2. Què pasturarien? Pasturarien tota la resta del cultiu, que ja per mi ja s'ha acabat, val? Elles anirien pasturant tota la resta del cultiu. I així fent tota la volta, seguint un cicle d'un any, el d'un any, o seguint el cicle de rotació d'horta que hagués establert. Val? Això seria una opció, i l'altra, posar un de fixa al mig, i seria igual, tenir diferents portes, i segons el pati que em toqui anar a pasturar, obro una porta o n'obro una altra. Val? Què m'aporten les gallines aquí? Doncs igual, m'airegen el sol, m'adoben el terreny. Aquí, sobretot, hauríem de vigilar molt amb l'horta, perquè un arbre és més potent, és una planta més grossa, val? I a horta tenim plantes més petites que, si tenen molt de nitrogen, podem tenir problemes. Per tant, hauríem de fer molt bé els càlculs de nombre de gallines per l'espai d'horta. Si tenim 4 hectàrees d'horta, doncs clar, amb una hectàrea puc tenir moltes gallines. Val? Però si és una cosa més petita i més reduïda, hem de tenir menys gallines també. L'eliminació de plantes espontànies i de les restes del cultiu, val? I també l'eliminació de plagues, i sobretot de cargols i llimacs, val? Que és un problema greu amb agricultura ecològica, bueno, amb horta ecològica, bàsicament. Val? Llavors, a part de tot això, si jo tinc horta i tinc gallines, el que puc fer és donar totes les restes vegetals a les gallines, val? Tirar-les pel pati, i les gallines, quan surten al pati a les 12 o l'hora que sigui, van picant aquestes restes vegetals. Important, no hem de pensar mai que com més verdures tirem, menys pinso menjaran. Val? No, les gallines necessiten menjar aquests 100 i pico grams, 115, 100 grams de pinso per poder produir bé els ous. Això és com una, a més, una verdura, una fruita que els encanta i que devoren superràpid, però mai hem d'intentar substituir, val, aquestes restes vegetals pel pinso. D'acord? Val, i per acabar, parlem el tema de la gallinassa. Val? La gallinassa com a adob orgànic, tant de fruiters com horta, com extensius, com qualsevol de cultiu. Val? Aniré una mica ràpid ara, que veig que és tard. Aquí teniu els quilos de nitrogen, de fòsfor i de potassi que m'aporta una tonelada de gallinassa. Veureu que aporta molt de nitrogen. Val? Llavors és per això que hem de vigilar. Què m'aporta la gallinassa al meu sol, al meu terra? M'aporta matèria orgànica, i aquesta matèria orgànica el que fa és millorar l'estructura del sol, augmenta la capacitat de retenció d'aigua, redueix l'erosió, fa que hi hagi més vida de microorganismes pel sol.
Vull dir que la gallinassa ben tirada i dins de les dosis adequades doncs augmenta la riquesa d'aquest sòl. Val? Perquè sapigueu, el fòsfor i el potassi i el nitrogen amoniacal de la gallinassa, els cultius els tenen disponibles el mateix any. Val? Però hi ha una part de nitrogen, que és nitrogen orgànic, que s'ha de mineralitzar i els cultius l'aprofitaran els anys següents. D'acord? Important això, la gallinassa s'ha de compostar. Normalment tots els fems amb horta sempre els compostem. Val? Però la gallinassa és molt important. Val? La recomanen 6 mesos com a mínim. Al compostar, doncs deixem allà la pila i que es vagi fent. Així tenim una mica de pèrdua d'aquest nitrogen tan potent. Val? Si volem tirar gallinassa al nostre camp, haurem de fer una analítica del sòl per saber quina estructura tinc, com estic d'elements, com està el meu sòl, i una analítica de la gallinassa per saber realment quant de nitrogen té i tot això. Val? I recordar no aportar més de 170 quilos de nitrogen per hectàrea i any. Això és una normativa, val? Una norma, tant amb ecològic com amb no ecològic, com amb tot. A quant equival? Doncs equival a uns 8-10 tonelades de gallinassa per hectàrea. I per acabar, com apliquem aquesta gallinassa? La gallinassa l'hem d'aplicar de fons, mai l'hem d'aplicar de cobertera. Què vol dir de fons? Vol dir que abans de la implantació del cultiu, jo aplico la gallinassa, la barrejo, la remeno amb el sol, la llauro, i després ja puc instaurar el cultiu. Ja puc sembrar o ja puc plantar el que sigui de cultiu. Val? No la podem tirar de cobertera, és a dir, quan jo ja tinc el cultiu implantat, no puc tirar gallinassa per allà fora. Val? Per què? Perquè em podria fer malbé les plantes, val? Per la concentració que té. D'acord? I res, moltes gràcies. I ara respondré a les preguntes, si en teniu, si no en teniu. He anat molt ràpid, espero que s'hagi entès bé. I ja està, moment que bec aigua. Moltes gràcies. Obrim el torn de preguntes, que podeu anar escrivint aquí. No són públiques, però sí que les anirem llegint i les anirem responent. D'acord. L'any passat vam fer aquesta jornada, que va durar 5 hores, i vam poder parlar tranquil·lament de tots aquests punts, i cada punt en concret, en funció de cada casuística dels participants, i després vam poder anar a veure una granja, que també va ser molt, molt útil, no? Perquè de tot el que tu has explicat, doncs, poder veure-ho in situ ho fa molt més enriquidor, realment, no? Que no només teoria, però bueno, de moment estem així i ho aprofitem, no? Mm-hmm. També mai havia estat tan a l'abast de tothom, tanta formació, no? Això, ja comencen a haver-hi preguntes. Mm-hmm. Aida, no sé si les veus, si vols començar a respondre. Som-hi, doncs. Vale, doncs som-hi. Sí, molt bé, sí. Vale, la Núria diu si sí, millor posar llum artificial al matí o a la tarda. És el que he intentat explicar, però com que... Vale, llavors, a l'estiu, al matí, es fa de dia més tard, per tant, podríem posar una mica de llum al matí, i a l'hivern hauríem de posar la llum a la tarda. Val? Però més o menys que sempre comenci a la mateixa hora i es tanquin les llums a la mateixa hora. D'acord? Es poden reduir les hores del sol. Es poden reduir les hores del sol. Què vols dir? No entenc la pregunta, eh? Perquè no hi hagi tanta llum abans.
No ho sé. Si em podeu fer la pregunta d'una altra manera, exacte, perquè jo us no ho ho compartiré entenc. tot. Gràcies. Sí, gràcies per Sí, la contactar. xerrada estarà penjada, val? Us la penjaran i també el vídeo, a Ruralcat estarà. D'acord? La Montse ja us enviarà un correu i us explicarà. La fusta del galliner... Ai, perdó. Val. La fusta del galliner pot donar més problemes vaques, pregunta la Núria. Sí, sí, hi ha gent que diu que sí i segons experiències, sí. Va? Per tant, clar, la fusta també, si es mulla molt a l'hora de netejar i tot això, és més problemàtic. Val? Però clar, també és més casolà, si tu has de fer tu és més fàcil de fer-ho amb fusta que no amb altres materials. Val? En Ricard pregunta quin abast té el mercat pels ous ecològics, el mercat està saturat o encara no? El mercat no està saturat, val? Jo encara obro, quan vaig al súper, sempre vaig directe cap als ous ecològics i m'ho miro tot, sempre, soc una maniàtica, i obro i encara veig ous que venen de fora de Catalunya, val? Per tant, molts venen de Galícia, a Galícia han posat unes pedazos naus que no vegis. No, no està saturat el mercat encara. El que has de saber on anar a vendre aquests ous. Val? Les grans superfícies, els grans supermercats, tenen un distribuïdor que els hi porta tots els ous, des de l'ou de gàbia del número 3 fins a l'ou ecològic del número 0. Si estàs disposat a vendre els ous a un preu més baix, però a vendre molts, has d'anar a parlar amb aquests distribuïdors. Si no, has d'anar a botiguetes, però no, no està saturat el mercat. Vale? Què més? Val. L'Albert pregunta el número de gallina recomanable perquè una explotació sigui viable com a única activitat. Val. Jo et diré 1.000 gallines. Val? Potser algú altre et diu que menys pots tirar endavant. També depèn del preu que venguis els ous. Si vens els ous a 3 euros la dotzena, amb menys de 1.000 vius. Si vens els ous a 2,70, a 2,60, no, a 2,60 no, 2,75, 2,80, amb 1.000 gallines, fent un bon maneig i tenint-ho tot això, pots tirar endavant, sí. Què fas amb les gallines al final de la vida productiva? Sí, això, Consol. Doncs se'n van a l'escorxador. De moment se'n van a l'escorxador com a gallines convencionals, val? I no sé què en fan després. Doncs per sopes, per caldos o pel que sigui. Val? Però no hi ha a Catalunya, no hi ha empreses que facin el següent pas, val? Croquetes ecològiques, tot això, perquè les gallines quan te les treus de la granja al principi et pagaven alguna cosa, ara no et paguen encara gràcies que te les venen a buscar, d'acord? Els gossos de protecció funcionen per la prevenció dels... Mira, la granja que vam anar a veure l'any passat tenien gossos i deien que sí que funcionaven, val? Llavors s'ha de vigilar perquè, bueno, llavors, si tens visites, aquests gossos, depèn de quins, són una mica violents, perquè des de petits poses el gos amb les gallines i ell se la sent com la seva família i després és perillós. Diuen que sí que funcionen. Nosaltres vam posar altaveus als patis amb música a tope, el diumenge sardanes i tot això, i funcionava fins que ja s'acostumen i llavors has de canviar d'estratègia. Vale. La Mònica pregunta quina diferència de qualitat hi ha en els ous de cada raça híbrida. Aviam, espera, que això és més llarg. Uns altres criteris de selecció propondries. Vale. Entre cada raça híbrida, no sé, la diferència dels ous, no... jo crec que és més pel tema de producció i d'adaptació a l'exterior. Vale? Aquestes races híbrides han estat molt seleccionades per estar dins de la gàbia o per estar a dins d'una nau tancada. Vale? Llavors jo crec que cada vegada es mira més gallines que s'acostumin a pasturar i a sortir a fora.
Vale? I l'altre, i diu que no em va quedar clar el temps productiu de les gallines. Vale. En total, en mesos, són uns 14-15 mesos, un cicle. Vale? Un moment, si us plau. També diu que el purí de gallinassa es pot aplicar superficialment. Que... No ho sé, això, em sap greu. Ara t'he mogut això, eh? Això ja no ho sé. Vale. Aire. No, espera't, ja, ja està. Vale, què es pot fer si agafen aques rojos? Trucar al veterinari. Val? Això sí, truques al veterinari. Per evitar aquests aques rojos, us he ensenyat una foto amb, amb les sorreres, val? Que, amb teulada per quan plou i també com a refugi. Elles els encanta que hi hagin sorreres o tros, encara que no sigui tan tapat pel pati, zones que elles es puguin desparasitar. Elles s'acostumen a desparasitar amb la sorra, es freguen i tot això, i s'evita força el tema dels aques rojos. Val? Si no, trucar al veterinari i bueno. Vale. L'excés de gallinassa es troba comprador. Bona pregunta. Has de buscar algú que faci, que faci algun cultiu amb ecològic. El problema pot ser que trobis comprador, eh? Però tu, quan poses una granja, has de demostrar que tens prou camps per tirar aquesta gallinassa. Val? Per tant, l'accés aquest són els camps que tu has de dir al Departament d'Agricultura que tens. Val? No pots posar una granja si no tens terreny. Pots buscar, si no són teus, pots llogar camps o pots dir a gent que digui que tu li tiraràs la gallinassa en aquell camp. Val? Però han de ser camps ecològics. D'acord? Per les mudes. Jo, en Miquel Àngel pregunta la recomanació per les mudes. Val? Diversos cicles o un únic cicle? Jo recomano un únic cicle. És el que fa la majoria de productors, almenys aquí a Catalunya. Val? És el tema que després els ous són més grans, les gallines són més velles, hi ha més problemes amb els ous, tot el tema d'ous no comercialitzables que he explicat. Per tant, jo recomano un únic cicle. El que passa és que si les aguantes dos cicles, és a dir, fas una muda, t'estalvies un lot de gallines, una entrada de gallines, que són diners, eh? Però no s'acostuma a fer pel tema d'ous grans. Sí. Sí, excedents, sí, sí, Ricard, si hi ha excedents, sí que hi ha mercat. Eh? Vale. La Mercè diu, per fer rotacions de lots a quins mesos de l'any és recomanable per entrar-les. Clar, això has d'anar mirant tu, depenent dels lots que tinguis. Val? Quan tinguis la granja feta, entres un lot. Jo crec que no depèn tant dels mesos de l'any, sinó que tinguis clar que quan un se'n vagi fora, el que ha de substituir aquest un ja ha d'estar en producció. Val? No, no depèn de les èpoques de l'any. Perquè amb el tema de llum i ventilació, la producció és força estable a l'hivern i a l'estiu. Eh? No, si jo tinc quatre gallines a casa, a l'hivern no fan ous perquè no els hi tinc llum, però amb aquesta llum i ventilació a l'estiu és força estable. Per tant, és igual als mesos. Això hauràs d'anar mirant tu i demanar a les gallines amb antelació. Val? Amb 3 mesos d'antelació has de demanar les gallines, val? Perquè clar, totes les entren a la setmana 18. Eh? El protocol de vacunacions. Les gallines quan venen amb les 18 setmanes, ja, tu no has de fer cap vacunació, val? Ja els hi han fet les vacunacions. Amb ecològic hi ha un protocol, una profilaxi establerta. Jo ho sento, però ara mateix no la sé. Eh? La Marga diu sinergies amb fruiters i horta. Has dit que amb el nombre de gallines que ull amb el nombre... Clar, el màxim de gallines depèn de les hectàrees que tingui jo del camp, Marga. Val? No, ara jo no et puc dir un nombre de gallines perquè no ho sabem. Si jo tinc una hectàrea, podré posar tantes gallines. Si tinc 2 hectàrees, en podré posar. Val? Vull dir que depenent
de la superfície que tingui de camps. El que està clar és que no seran 4 metres quadrats per gallina, eh? Haurà de ser més metres quadrats perquè si no, allà no neix ni un enciam. Val? Millor posar nius comunitaris o individuals? Vale, jo he tingut nius comunitaris i funcionen molt bé, però és molt important el maneig en aquest cas. Val? Sobretot a mirar cada dia dins els nius que no hi hagi problema, que no hi hagi acumulació d'ous. En nius individuals, si són amb recollida, o sigui, que estan una mica desviats perquè els ous no s'amaguin, també està bé. I també hi ha nius individuals amb recollida amb cinta, eh? Que això no hi havia cap foto, però també n'hi ha. Val? La Susana diu que amb la influència de la grip aviària en zones properes d'aiguamolls, on és obligatori cobrir els patis, tens idees? No. Ho sento, però no. Vull dir, és impossible. Jo, la granja nostra és de 2.300 gallines i hi ha 2 hectàrees ballades. Val? És impossible cobrir aquests patis. Vull dir, pots posar xarxa, el que fa són tires de plàstic, val? Cordill de punta a punta, però és que hauries de posar pals pel mig perquè el cordill s'aguanti. No ho sé, em sap greu, eh? Però és complicat això. Val? Què més? La Sandra diu, què en penses d'una explotació a 1.800 metres d'altitud i l'hivern fred i la neu? Molta neu o no? Clar, jo no sortiria, més val que no surtin a pasturar perquè s'engostipen, eh, amb la neu. Doncs pues no ho sé, eh, s'hauria de mirar ben bé el temps que està nevant i no ho sé, temperatures, vull dir, no es pot medicar, eh? I aquestes temperatures segurament seria problemàtic, eh? Sandra, no sé, en podem parlar més, eh? Però s'hauria d'estudiar això. Vale? L'Helena diu si es poden reduir les hores de llum artificial. Sí, tu pots reduir les hores, però pensa que després es reduirà la producció, eh? Val? No has de posar 16, en pots posar 14. Si tot l'any tens 14 hores, està bé. Val? Però jo no faria molts de canvis. Eh? Sense llum artificial, a l'hivern no et pondran. Et pondran superpoc. Val? Pot ser que tinguin, sí, el de les puces o més els àcars. Eh? Pot ser degut a la fusta, Roser, sí, ja ho he contestat una mica. Vale? Aviam, l'Albert diu que les polletes de regria li han ofert de 16 setmanes i sempre m'han comentat que són ecològiques. Mai m'havien dit això del període de conversió. Sempre tot és la producció de polletes eco. Val, jo no sé si últimament ha sortit alguna empresa que fa gallina ecològica, polleta ecològica, però fer polleta ecològica vol dir que les mares que fan els ous, les gallines que ponen els ous per fer les polletes són ecològiques. I això aquí a Catalunya no n'hi ha. O no n'hi havia, no sé, que hagi sortit fa poc. Val? Sí que et diuen que són ecològiques, per què? Perquè han menjat dins ecològic i la profilaxi l'han seguit com a, de manera ecològica. Hauríem de mirar si ha canviat això en aquests últims mesos, eh? Però en principi el verd jo crec que s'ha de seguir fent el tema de la conversió. Vale, en Marc diu, gràcies, de res, Marc. Si es sap la quantitat de fems per gallina, pels que tenim poques, pot ser una dada útil. Quantitat de fems per gallina, és a dir, quant volum de... Hosti, doncs no. Suposo que dius volum de gallinassa per gallina, no? No, això no em sap greu, eh? Però no t'ho podria dir. Clar, sí que pot ser una dada útil de cara a les rotacions de l'hort, sí. Però
deixa en lloc de 4 metres quadrats, 8 metres quadrats, 10 metres quadrats per gallina i la deixes 2 mesos com a molt. Val? Vull dir que una mica anar jugant amb això, eh? Però molt més d'espai que aquests 4. Eh? Sí, la presentació l'enviaran Hisham, vale? Que ho pregunta, te l'enviaran per correu, et diran on la pots trobar. Vale, he vist explotacions amb... Diu, pregunten que què és el millor per la protecció dels galliners, val? De les gallines. Gossos, alpaques, i he respost allò de gossos. Has vist alpaques? Però això en altres països, no? Ai, Albert, m'encantaria saber si n'has vist per aquí, que m'ho diguessis, eh? Que ho aniria a veure. Val? Amb gossos ja he dit, jo, nosaltres no teníem res i gent que ha tingut gossos funcionen. Diuen que funcionen. Deixa'm preguntar... Val, si recollim aigua de la pluja, és obligatori clorar-la. Entenc que és per donar de beure a les gallines, no? S'han de fer analítiques. Sí, s'han de fer analítiques. Nosaltres agafàvem aigua de pou i ens demanaven analítiques i jo crec que sí que serà obligatori clorar-la. Val? El Cristian pregunta sobre distribuïdors. Val? De distribuïdors n'hi ha molts, n'hi ha uns que t'apreten fins aquí i uns altres que t'apreten fins aquí. No, no. Heu de saber a qui veneu. Això no us ho he dit. Heu de saber a qui veneu. No us heu de lligar amb un sol distribuïdor. Com a mínim heu de tenir 3 clients, val? 2 de grossos. O 2 que siguin grossos i la resta poden ser petits. No us lligueu mai amb un sol client, mai. Us apretaran fins que no puguin més. Vale? Aviam, la Mari Carme diu distància mínima entre altres explotacions ramaderes o avícoles. Oh, i ara m'has matat, amb això. Aviam, allà em sembla que era menys d'un quilòmetre, o sigui, més d'un quilòmetre amb avícoles. Hosti, ho hauria de mirar això, eh? Perquè clar, jo ho vaig mirar quan vaig fer la nostra granja i tenim ànecs a prop, però jo crec que com que era més lluny d'un quilòmetre la vam poder fer. Amb altres explotacions ramaderes com porcs o així... No ho sé, ho hauríem de buscar. Val? Si un cas parla amb la Montse, que et doni el meu correu i en parlem. Vale? Molt bé, la Consol em felicita. Moltes gràcies, Consol. Aviam, la Judit diu, a l'hora de rebre un lot, alguna vegada has tingut algun problema en adaptació? No. Ja us he explicat allò que no es pot dir, que es tanquen... Les tanquem a sobre els eslats uns dies, perquè si no jo crec que sí que tindrien problemes d'adaptació. El que sí que he fet és això, anar de gallina a gallina, i aquí hi ha aigua, i aquí hi ha això, i al cap de 2 metres n'agafo un altre i vaig fent, perquè vegin, a la que veuen que una veu, veu. Val? Però no, en principi no hi ha problema. Mentre tinguin de halar i de beure, amb elles ja els està bé. Val? I si després poden sortir al pati, millor que millor. Vale. Vale, en Ricard. Té sentit treballar coordinadament amb diverses explotacions per negociar col·lectivament amb proveïdors i també per arribar a clients més grans i potser demanda més estable. Sí, això és un tema tabú amb avicultura ecològica. Val? Aquí cadascú, cada explotació fa el que vol o el que pot. Realment no hi ha una unió d'avicultors ecològics. Es va intentar fer, però no va funcionar. I si realment, Ricard, si tires endavant la teva explotació, jo et donaré tot el suport que pugui perquè surti això, perquè jo ho vaig intentar i no... No va funcionar, la gent vol que el seu negoci funcioni i els altres, mira, saps? I així és la vida. Però sí, estaria molt bé que totes les explotacions o un nombre d'explotacions s'unissin i treballessin conjuntament. És complicat, però estaria molt bé.
Vale, l'Ariadna diu a partir de quantes gallines cal fer marcatge d'ous per vendre'ls. Val, em sembla que són a partir de més de 30 gallines, ja no... 30 és? Amb 30 gallines ja no és per consum de casa i ja les has de declarar. El que no sé és si les has de marcar a partir de 30. Això també t'ho solucionaré, m'ho apunto, val? El marcatge. Vale. Però si vens tu directament és una cosa, val? Però si vens a botigues, en principi haurien d'anar marcats, tot i que hi ha botigues que tenen els ous que no estan marcats. Això ens ho mirem, vale? Aviam. Mira, l'Albert diu que els annexos del decret 153/2019 i els valors aquests de generació de volum de gallinassa. Molt bé, Albert, moltes gràcies. Me l'apunto també, 153/2019. Gràcies. Ah, Mas Castanyer tenen dues pels atacs terrestres. Dues què? Dues alpaques? Ah, ara m'ho apunto. I aquí els hi va bé el clima d'aquí, a les alpaques? Bueno, veus? Una cosa nova. Vale, l'Albert diu 500 metres, diu. Distància avícoles i 100 metres amb altres. Val. Que no sé qui ho havia preguntat. Gràcies, Albert, eh? Soluciones molts, molts problemes. A 500 metres amb altres granges avícoles i 100 metres si són de porcs o de boví, d'acord? Vale, la Susana també em diu això, eh? Que una gallina fa 40 quilos de gallinassa a l'any. Vale? Mira que ben, Hisham diu que compaginarà gallines i olivos. Molt bé, Hisham, jo crec que tindràs molta sort, sobretot amb la mosca de l'olivera. Les gallines aniran molt bé, en 5 hectàrees. Molt bé, Hisham. Demana, ja li diré a la Montse que et passi el meu correu i en parlem un dia amb calma. Vale? Vale, aviam. Mira, marcatge obligatori 350, tantes, amb menys no cal marcar. La Susana ens diu això, vale? Jo, perdoneu, però clar, tantes coses no, vale, no me les guardo al cap, eh? Això, moltes gràcies, Aida, moltes gràcies a tothom. També ha anat vale, bé, la Judit també ens diu allò de la distància, hi ha molta gent coneguda. Menys de 32 gallines d'autoconsum. És bonic anar-ho retrobant, encara que... Vale, doncs jo crec que ja està. Val? Moltes preguntes, món, m'he atabalat, No, espero haver respost a totes, més o menys. De casa, que val? I, ja està. Preguntes que heu anat fent per veure si les podeu resoldre i us passaré el seu contacte. També dir-vos que d'aquí si surt algun projecte i tot, pues sempre, bueno, amb la mesura del possible, pues, Emis estem allà. Vull dir que també podeu venir-nos a veure o comentar alguna cosa o veure com, bueno, això amb el que faci falta, no? Ajudar-vos o buscar diferents contactes, no? A vegades a dir, ostres, quin distribuïdor, doncs mira, hi ha aquests, no? Per exemple, això també a vegades ens en venen molts allà. I res, gràcies, són les 9:06, perdoneu pels problemes tècnics que hem tingut. I llavors això, rebreu un correu amb la gravació, la presentació i les respostes en aquestes preguntes que han quedat pendents. I recordar-vos que el dia 3 de desembre fem l'última jornada PAC de l'any, que és sobre marges funcionals i fa un auxiliar, que la fa la Judit de Bioacció, que també crec que serà molt interessant. No serà el mateix, perquè no anirem a camp, però bueno, segur que serà superútil. I després dir-vos que, i aprofito que també hi ha la Marta per aquí, de cara al 2021 també hem preparat una sèrie de jornades PAC diferents, però que ens aportaran a la reflexió, a noves idees, a nova gent, i res, ja us informarem aviat. I res, gràcies, molt bona nit, descanseu, bon cap de setmana de pluges, no hi ha res de nou. Cuideu-vos molt i res més a dir. Bona nit. Bon vespre.
Sí, Aida, moltíssimes A vosaltres, ja saps. I Marta i Genís, que esteu aquí de suport tècnic i tot. Vale. Doncs res, tanquem la gravació i tanquem la sessió. Apa, adéu a tothom. Adéu. Bon cap de setmana.